En el tema de cinemàtica del punt anem a estudiar els mètodes d'integració d'una acceleració variable. En el problema de la mecànica es plantegen equacions del tipus massa per acceleració igual a una certa força. Aleshores, això podria ser, per exemple, acceleració de v partit per dt igual a una força que depèn del temps partit per la massa. I també podria ser, per exemple, una equació com acceleració igual a una constant per la velocitat al quadrat o inclús dv partit per dt igual a menys v per x. Aquest tipus d'equacions contenen les variables i les seues derivades i s'anomenen equacions diferencials. Aleshores, la solució d'una equació diferencial és una certa funció que serà una velocitat en funció del temps, per exemple, i aquesta seria la solució física que volem per a aquest problema de la mecànica. Anteriorment hem vist que aquest tipus d'equació té una solució que és que la velocitat és v sub 0 més la integral de a dt per dt, o sigui, s'integra l'acceleració en funció del temps i es pot resoldre. Però si l'acceleració és una funció de la velocitat o si l'acceleració és una funció de la posició, aquesta solució anterior no és viable, perquè aquí tindrem una funció de velocitat integrada per el temps, de manera que el mètode no funciona i fan falta uns altres mètodes que explicarem a continuació. Anem a agafar l'exemple d'una acceleració que depèn de la velocitat, la força és menys la massa per una constant v per la velocitat al quadrat. Aleshores, l'acceleració, massa per acceleració igual a força ens dona massa per dv partit per dt igual a menys mv per v al quadrat. Molt bé, i per tant dv partit per dt és igual a menys v per velocitat al quadrat. En aquesta equació, si tratem de fer portar el diferencial de t a l'altre costat, no funciona perquè aquí tenim una funció del temps que no coneixem, és la solució. Per tant, aquesta integral no es pot fer. El que anem a fer és un mètode de separació de variables, que significa aportar a cada costat de l'equació una de les variables. Aquí podem dividir per b quadrat i aquí podem multiplicar per diferencial de t. Aleshores, aquí sí podem integrar entre b0 i b i aquí podem integrar entre 0 i t. La integral és menys 1 partit per b entre b0 i b i aquí serà menys b per t. I ara substituint tindrem menys 1 partit per b més 1 partit per b0 igual a menys b per t. Anem a aïllar la b, menys 1b igual a menys 1 partit per b0 menys b per t. Canviem el signe igual a b0 a menys 1 més b per t i finalment b serà igual a 1 partit per b0 a menys 1 més b per t. Comprovarem que en t igual a 0, b és igual a b0, que és la condició inicial que hem posat, i quan t tendeix a infinit, això es fa 0, la velocitat tendeix a 0, perquè la partícula que tenia una velocitat inicial v sub 0 s'està frenant i al final estarà parada. Quan tenim l'acceleració depenent de la posició, que prové d'una força depenent de la posició, per a fer la integració, este recurs elemental de posar el dt a l'altre costat no va funcionar, ja que aquí tindríem una integral d'una funció de x per diferencial de t i no pot ser. Per una altra banda,
Si volem fer la separació de variables a dos costats, tampoc pot ser tal com està l'equació perquè té tres variables, velocitat, temps i la posició. I en tindre tres variables no podem separar-les a dos costats. Així que necessitem fer un truc basat en la regla de la cadena que diu que una derivació intermèdia de b respecte de t s'escriu primer la derivada respecte de x i després la derivada de x respecte de t. I a sobre la dreta és dv partit per dx per velocitat. Per tant, el primer terme de l'equació el podem escriure dv v per dv partit per dx igual a dx, i ara sí que hi ha la separació de variables perquè a un costat tenim una integral de velocitat per diferencial de velocitat i a l'altre costat tenim la integral d'una funció d'x. Bé, la força del moll menys k per x, com força és proporcional a l'acceleració, donarà lloc a una acceleració que siga proporcional a la posició. Al costat li direm b per a simplificar, i aquí tenim una acceleració depenent de la posició i anem a aplicar el mètode que hem dit abans, dv partit per dt és igual a dx igual a b per x, i aquí farem dv partit per dx partit per dt igual a menys b per x. De manera que b dv partit per dx igual a menys b per x, b per diferencial de b serà igual a menys b x per dx. Aquí fem la integral entre b sub 0 i b, i aquí fem la integral entre x0 i x. A l'esquerra tenim un mig de b quadrat entre b sub 0 i b, i a la dreta tenim b per un mig de x quadrat entre x0 i x. Per tant, tenim un mig de b quadrat menys un mig de b0 quadrat igual a menys un mig de b x quadrat menys x0 quadrat. I així b quadrat menys b0 quadrat és igual a menys b x quadrat menys x0 quadrat, b quadrat igual a b0 quadrat menys b x quadrat menys x0 quadrat, i b serà igual a b0 quadrat menys b x quadrat menys x0 quadrat, tot elevat a un mig. Si aquí multipliquem per la massa en aquesta equació, podem veure que aquesta equació correspon a la diferència d'energia cinética i la diferència d'energia potencial del món. De fet, amb aquesta integració és com es demostra la conservació de l'energia. En resum, hem après a integrar qualsevol tipus d'acceleració a partir de l'equació de v partit per dt igual a a, però la integració depèn de com siga l'acceleració. Si l'acceleració depèn del temps, aleshores simplement passant dt a l'altre costat, obtenim dv és igual a dt per dt i aquesta equació s'integra en seguida. Si l'acceleració depèn de la velocitat, tenim dv igual a dv per dt, que no funciona, però podem fer dv partit per adv és igual a dt, i aquest és el mètode de separació de variables, en el qual deixem una variable a cada costat. Finalment, si l'acceleració depèn de la posició, dv partit per dt igual a dx, aleshores passar el dt a l'altre costat no ajuda, sinó que hem d'aplicar la regla de la cadena, dv partit per dx partit per dt és igual a dx, i així queda que este és b, i ara ja podem fer la separació de variables portant b a este costat i les variables de x a l'altre, de forma que b per dv és igual a dx per dx. I així podem integrar qualsevol problema fixant-nos al principi de tot quina és la forma de l'acceleració.